Volem posar en valor la ràdio que fem a Torrevarrina. Des de 2013 fem projectes radiofònics amb un gran impacte social. Creiem en la ràdio com a una eina d'aprenentatge i empoderament ciutadà, de comunicació i expressió d'idees i amb un component saludable i reparador. Per aquest motiu, aquest curs hem acollit 15 centres educatius amb 540 alumnes. També hem acompanyat diferents entitats per generar el seu propi podcast. Tenim Polivarrina Ràdio, Freqüència Diversa i Passos de Plomo. I hem cedit els estudis perquè Ràdio Pau i veus de l'Hospitalet del Consell de Nois i Noies puguin alçar la seva veu. Ens agrada molt escoltar-vos. Torrevarrina, sempre amb els micros oberts.